l'inici del matí, després de 2 ajornaments de la roda de premsa posterior a l'executiva, Joan Puigcercós ha sortit acompanyat de Joan Ridao i de Josep Lluís Carod Rovira i ha anunciat sens dubte, la gran notícia del matí, que deixa el govern, deixa la Conselleria de Governació, que aquesta tarda li comunicarà al president de la Generalitat en persona, i que ho fa per poder reforçar la unitat del partit de cara a un pròxim congrés que estava previst per la tardor i que han decidit avançar-lo després d'aquests resultats i perquè creuen que serà la millor manera de poder treballar per la unitat del partit de cara a aquest congrés. Com sabeu, abans d'aquest congrés hi ha uns sectors crítics del partit encapçalats per Oriol Bertran i per Joan Carretero que estaven qüestionant l'estratègia que s'havia portat fins ara al si del partit. I per poder preparar aquest congrés bé, sembla ser que Joan Puigcercós deixa el govern, com ha dit, per poder treballar, diguéssim, a fons i preparar a fons aquest congrés buscant el màxim d'unitat. Tot això ho han explicat fa pocs minuts, molt pocs minuts aquí, i ho han fet amb aquestes paraules que escoltarem ara. Aquest dematí he parlat, i ara he tornat a parlar amb el president de la Generalitat, i li he comunicat la meva decisió de deixar el govern, per dedicar-me al partit. Que ningú tingui cap dubte, Esquerra Republicana de Catalunya té un acord de govern, que el pensa respectar. Crec sincerament que en aquests moments la ciutadania vol que els acords es respectin. El programa, els objectius i l'acord de govern es respectarà. Aquesta és la voluntat de l'executiva. Però creiem que ha arribat l'hora també de reforçar la direcció del partit en un moment com aquest. Aquest era un procés congressual que estava previst per la tardor, però entenem que val la pena escurçar-ho, avançar-lo, i iniciaríem aquest procés congressual pel mes de juny. Crec que val la pena que la militància d'Esquerra Republicana parli, que puguem contrastar programes, que puguem redefinir allò que considerem que cal millorar i que cal canviar. I en aquest marc de cicle nou és evident que Esquerra s'ha d'adaptar a aquestes noves circumstàncies i ha d'assumir la seva condició de partit de govern, de partit seriós, de partit madur, de partit estable. Un partit que ja és de govern a la Generalitat, que ho és a centenars d'ajuntaments, que ho és a les diputacions i que el que ha de fer és reforçar la seva capacitat d'inspirar confiança a la societat catalana.